Es ben veure. Bersama
să schimb, să-ți-o din vechea căsătoră, Podria tornar a Coloma, podria tornar a Coloma. Azi bolerul mallorquí. Antònia, ja està bé. Ara està l'única casteta de la De Maria, balla i bota. Thank you.
no balla però ha da bagare non si manca della Bé, idò, ara ja amb aquesta jota se diu la jota balear, portem molts anys, fins una altra, si el vol, i esperem que haureu passat una estona contents, alegres amb nosaltres. Esperem que l'any que ve ens podem tornar a trobar, molts anys i a remoure. Gràcies.
Molt bé, moltes gràcies i una vegada més, molts anys.